Je vois ton ombre porter. Perilla el model de sistema nacional de salut públic, universal i gratuït per tota la població? Perilla de dues maneres. Un perill que jo crec que tots no estem veient és que l'estructura de la piràmide demogràfica, tant des del punt de vista demogràfic com des del punt de vista socioeconòmic, amb un sistema com el nostre, que és de transferència, fa que realment tinguem problemes seriosos de cara al futur per poder pagar l'assistència sanitària. És a dir, nosaltres, els tres grans elements que suposen un gran cost a l'assistència sanitària, un d'ells és l'envelliment de la població, la qual cosa té una lectura positiva i és que és degut al progrés mèdic i fins ara el progrés social ha permès que això es pogués pagar, per tant, això és un èxit, si em permeteu, de la medicina i de la societat. Un altre element que tots hi estem passant per endavant, molt seduïts, però que és un element important, és la innovació tecnològica. Nosaltres estem en condicions ara d'introduir noves tecnologies que una característica comuna a totes elles és que seran molt més cares i molt més individualitzades en quant al tractament al malalt. Hi ha un tercer element amb el qual jo crec que hi estem entrant malament, que és l'element de les ineficiències, és a dir, el sistema té ineficiències. A vegades el polític, quan es veu amb tantes dificultats per gestionar això, la tentació que hi ha és dir, escolti, que m'ho gestioni algú altre. És a dir, jo tinc un pressupost limitat, jo fico el pressupost davant la taula i busco algú que em gestioni això. El que hauríem de defensar amb una certa energia és la defensa de la pòlissa d'assegurança pública, tant en condicions d'accés com en condicions de tracte, com en condicions de resultats clínics, de qualitat. I aquest és l'element. Al final, jo entenc que a vegades pels governs una cosa tan complexa com la sanitat sigui molt complexa de gestionar i millor necessita certes aliances amb el sector privat. Però el que sí està clar és que el que és innegociable és que quan tu fas aliances els resultats clínics els marques tu i tu dius, escolti, si vostè no em dona aquesta qualitat per tota aquesta població, automàticament vostè té un problema i vostè que assumís el risc de gestionar això, doncs vostè perd. Com és que els gestors que estan ara gestionant la sanitat pública i que argumenten que l'han de privatitzar per aconseguir uns estalvis, com justifiquen que, a més d'aconseguir aquests estalvis, que són molt difícils, hauran de pagar uns dividendos i uns guanys a les empreses privades, perquè les empreses privades no aniran a gestionar si no tenen algun retorn, se suposa. D'on sortirà aquest excedent que s'ha d'aplicar a sobre de l'estalvi que es vol aconseguir? I l'altra pregunta és, realment és l'estalvi el que hi ha al darrere d'aquestes qüestions? No se podria aconseguir estalvi, si fos necessari aconseguir estalvi, reformant el sistema sanitari que tenim públic i, en aquest cas, quines serien les reformes que hauríem de fer? Jo crec que hi ha diverses coses aquí. La primera és, el discurs actual, el polític ha de fer el que ha de fer, però l'element comú a tot el discurs, tant en educació com en sanitat com en justícia, és un element de desesperació. O sigui, la gent està actuant per desesperació. I quan la gent actua per desesperació no li pots demanar que sigui crítica, que miri mesures. És a dir, a la gent li diuen vostè ha de complir aquest dèficit X si no l'intervenim i des del moment que acceptes aquestes regles dels jocs, automàticament el que fas és aplicar retallades lineals. I les retallades lineals, a més, s'apliquen, i ara jo crec que la crisi de la classe política s'està veient molt amb això, d'una manera que és molt simple, que és a dir, escolti, vostè retalli'm un 10% i no m'expliqui com. I aquest va amb un altre i li diu, vostè retalli'm un 10% i no m'expliqui com. I aquest va amb un altre i diu, vostè retalli'm un 10% i no m'expliqui com. I l'objectiu no és el com, sinó és retall. Clar, ningú mira. La idea més que nosaltres podíem explicar en un foro acadèmic, de dir vostè té que mirar els indicadors de qualitat i aquestes coses, això el discurs no existeix. El discurs sanitari ha desaparegut del mapa. El discurs és purament un discurs de gestió i és un discurs bàsicament d'estalvi. Per tant, el que hem d'entendre claríssimament és que el que està passant a Catalunya i a Espanya en aquests moments és que la gent es mou per la desesperació. Jo crec que la solució està al mig. A mi em sembla que... I què et diu la privada? Home, la privada, quan s'ofereix amb aquestes col·laboracions públic-privades, si anem analitzant els casos que s'han fet a València, els que es faran a Castilla-La Manxa i a Madrid, home, la privada no és tonta, la privada no vol la paz. No ens enganyem, no vol el 12 d'octubre. La privada vol Fuenlabrada o la Infanta Leonor. Per què? Home, perquè llavors aquest és un hospital que et permet, quan tens un cas que és molt complex i que et costarà molts calés, l'envies a la Paz o l'envies al 12 d'octubre. Clar,
És a dir, el que la Cospedal vol privatitzar són els hospitals mitjans i petits de Castilla-La Manxa, no els grans hospitals. Per tant, la privada de tota la vida sempre ha practicat, i està descrit als manuals d'Economia de la Salut, una cosa que es diu selecció adversa. És a dir, tal com entres a la porta, jo valoro fins quin punt tu ets un pacient que em compensa tractar o ets un pacient que em compensa derivar. Clar, quan parlem de derivar, estem parlant de derivar amb un altre dispositiu que ho pagarà un altre. Esclar, què li diu la privada amb aquests polítics que volen privatitzar, entre cometes, només la gestió, que no la titularitat? Home, li està dient, escolti, miri, jo sóc capaç d'aprofitant que vostè té ineficiències, perquè les té, la gran ineficiència de Madrid ha sigut fer molts més hospitals dels que necessitaven, per guanyar eleccions amb el sud i a l'Esperanza Aguirre, doncs clar, jo a vostè li faig el treball brut, li privatitzo, i amb això, com ja hi ha possibilitat d'eficiència, a la possibilitat d'eficiència que hi guanyo sóc jo, perquè aquest hospital és nou, tampoc hi ha molt que reinvertir, no? I és aquest el missatge que li està dient. Ara, si tu li dius a aquest senyor, escolta, jo li dono la paz el 12 d'octubre i el Ramón y Cajal, et diran que ni hablar del peluquín, que estos no lo quieren. És suficient l'equitat d'accés que ens garanteix que tindrem un hospital que ens atendrà quan estiguem malalts o molt malalts, o hem d'anar també a mesurar l'equitat de resultats, que al final del procés tots tinguem les mateixes possibilitats de curar-nos. A mi em preocupa molt això dels resultats, perquè fa molt de temps que en parlem, tothom en parla, però ningú fa res. Nosaltres hem tingut un discurs que s'ha instal·lat durant molts anys, que és el de l'equitat d'accés. S'ha instal·lat tant que quan els hi vols dir a algú, i aquí ha passat Hospitalet, que has de tancar el CAP per la nit, i tu mires fredament i dius un CAP que té poques visites a la nit. Si jo tinc un infart agut de miocardi, més val trucar al 112, que vinguin amb l'ambulància a casa, em fiquin el trombolític a l'ambulància, que no que em porti un familiar al CAP, que arribi al CAP i que el metge estigui fent un domicili, i que, per tant, hores que passen o minuts que passen que no em donen el trombolític, amb això és la meva probabilitat de mort. Explicar això ha estat complicadíssim, perquè la seguretat psicològica de dir tinc l'hospital al costat o tinc el CAP al costat ha primat més sobre la idea de dir, escolti, potser no li interessa tindre tant el CAP, sinó que li interessa que l'ambulància arribi ràpid a casa seva i que des del moment que arriba l'ambulància comencem a actuar. Per tant, hem de canviar el discurs i hem de començar a fer un discurs d'equitat de tractament i sobretot d'equitat de resultats clínics. Queda clar que el sistema públic s'ha de reformar perquè pugui donar millors resultats a un cost, si és possible, més baix. Però, de totes maneres, la població segueix envellint, seguiran augmentant els costos, la medicina serà cada vegada més cara i, per tant, tindrem un problema financer important. És resoluble aquest problema financer incrementant el pressupost o equiparant-nos a Europa? És suficient? Tenim marge o s'ha d'introduir canvis més importants macroeconòmics per preservar el sistema sanitari? El desig és un sistema universal, públic, gratuït, per tothom. La meva visió pels propers anys és que tindrem un sistema amb doble pòlissa d'assegurança per tots nosaltres. Una pòlissa d'assegurança que serà pública i que ens cobrirà enfront a aquelles malalties que suposin una catàstrofe econòmica per a la nostra família o per nosaltres, i una pòlissa que ens obligaran a contractar, que serà una pòlissa privada, que serà una pòlissa que li direm complementària, perquè quedarà el nom més simpàtic, que ens cobrirà contra el que ara, a mi no m'agrada el nom, es diu símptomes menores o el que és electiu. Aquesta pòlissa, cada un tindrà obligació, segurament anirà vinculada al treball un altre cop, i un la tindrà obligació de pagar-la. Aquells que no puguin pagar-la, l'Estat els subvencionarà, sempre que demostrin que no la poden pagar, per la diferència entre el que poden pagar i l'altre. Això, si ho llegiu, és la reforma Obama. I la reforma Obama el que fa és, escolti, dono una assegurança universal a tothom i obliga a tothom a estar assegurat i ajudo aquells que no poden estar assegurats. A mi em sembla que anirem a aquesta part. Si tu em preguntes a mi, es pot mantenir l'actual? Home, hem de ser honestos, és a dir, si l'actual comencem a reconèixer que no dona la qualitat que esperem, potser és millor que treballem aquesta doble pòlissa i tinguem la qualitat que ens mereixem, perquè en la salut, quan la perds, no pots jugar i no pots esperar que dins 10 anys algú t'ho resolgui perquè el teu problema és immediat. La reforma Obama com a paradigma. Es podem trobar que dintre de 4 dies aquells que ara preconitzen la privatització del sistema públic o aquestes fórmules mixtes utilitzen la reforma Obama com a model desitjable per nosaltres. Però del que has dit fins ara, clar, no és el mateix venir d'un sistema totalment privat, en el que hi ha 40 milions de persones que no tenen cap assegurança, que hi ha una mortalitat infantil més alta que correspon a la seva economia,
passar a un programa que introdueix el sistema de pòlisses, tenint en compte que venim de les pòlisses privades que fan selecció adversa de pacients, és a dir, que rebutgen a qui els dona la gana, home, és una millora pels americans, òbviament. Però és que nosaltres ja teníem el programa Máximo. Per què hem de tornar enrere respecte del programa Máximo? Oh oui, pour tout.